El ple de l'Ajuntament d'Olot va aprovar i sol·licitar el nomenament de la ciutat com a Vila Gegantera 2014. És un tràmit que calia seguir per tal que la coordinadora de colles geganteres atorgui el nomenament a la ciutat d'Olot, coincidint amb el 125è aniversari dels gegants d'Olot. Tots els grups van considerar una bona iniciativa i van creure oportú fer una excepció a la normativa, que només permet als gegants sortir per Corpus les festes d'altura. Ho faran el 31 de maig i l'1 de juny, data en què se celebraran els actes que inclouran, entre d'altres, la visita de la majoria de colles de les comarques gironines. A més, el PSC va demanar que els actes fossin de molta qualitat, d'acord amb el prestigi dels gegants d'Olot. Si bé tothom va estar d'acord amb el nomenament d'Olot com a vila gegantera, va provocar més comentaris i divergències una proposta d'Esquerra Republicana de modificar el protocol de la faràndula olotina. Clara Casanovas va demanar que els gegants estiguin durant tot l'any a la vista del públic que ve a la ciutat. Ara mateix el reglament diu que cal fer una sol·licitud escrita per veure'ls. Els altres grups van expressar que encara no tenen una opinió sòlida en aquest aspecte i, fins i tot, Josep Berga, de Convergència i Unió, va confessar que és una decisió difícil perquè dins el mateix grup hi ha opinions oposades i que caldrà debatre-ho.